tarda a tothom. Avui us presentarem una petita obra de teatre escrita pels nois i noies del Sant Llorenç de Morunys. Aquesta història parla de la situació en la qual un nen s'hi troba molts nens d'arreu del món. Nosaltres, els nens i nenes, no podem evitar una guerra, però sí que podem portar la pau a les escoles i instituts. Què fas amb aquesta motxilla de nen petit? No veus que és tan lletja? Que se t'ha menjat la llengua al pas? Ai, no, que no entens. He d'anar a classe. Quan arriben a l'escola... Hola, petitó, ja t'has pres les papilles? Que bona, Mònica. Com vols que es prenguin papilles i no saps ni el que surt? Que encara vas amb buquets. Home, no us passeu. Acaso us ha dit alguna cosa, ell? Deixeu-ho estar, sisplau. Brit! Per por, avi, a l'escola no em paren de dir coses i jo no els dic res perquè em fan por. Manet, pensa en el que diem sempre. La gent no s'ha dit de la primera. Pensa que cadascú fa les coses perquè està angoixat, trist. Ves que és el teu pare, tu ets valent, ves a parlar amb ell. El dia següent a classe... Per què sempre en dieu coses? Perquè és divertit i no tinc res més a fer. I tens algun problema? Mònica, sé que alguna cosa t'inquieta o t'angoixa. Calla, mignonet! T'ho dic de debò, que alguna cosa no t'agrada i ho pagues amb mi, però per què amb mi? Potser tens raó. En tot cas, a tu seria l'últim que t'ho diria. D'acord, però a mi no em digues res més. Adéu. Espera, Manel! Què vols? El que passa és que a casa no em fan cas. La mare està tot el dia treballant. I el pare? Ell està tot el dia al bar. Treballa allà. No, Manel, ell es gasta els diners de la mare allà. Ostres, no creus que seria millor intentar parlar amb ell? Ja ho he intentat, no serveix de res. Que he intentat ser el teu amic. Asseu-te-ho, sisplau. No crec que la colla que basta, però sigui massa. Gràcies, ara me n'adono que he estat dolent amb tu. Em perdones? Ja, no, esclar, ara ja ho solucionar el teu problema. La meva família segur que t'entendrà i farà tot el que... Que maco.